molts túnels i un problema. Com cada matí, el talp Felip es va llevar, es va rentar la cara, va esmorzar, es va raspallar les dents i es va preparar per sortir del cau i anar a fer un tomb. Però aleshores va descobrir que un roc enorme tapava l'única sortida que hi havia de casa seva. Renoi, quin roc! Va dir sorprès. Hauré d'acabar una altra sortida. El talp va apartar l'armari de la roba i va començar a excavar un altre túnel. Quan no portava ni un minut traient terra, es va topar amb una arrel enorme. Renoi, quina arrel! Va exclamar atònit en Felip. Hauré d'acabar en un altre lloc. El talp va tornar al cau i va començar a cavar un forat sota la catifa. Però al cap de poca estona es va començar a enfonsar a terra. Va intentar retrocedir, però va ser massa tard i... xof! En Felip va caure en un llac d'aigües subterrànies. Renoi, quin... quin llac! Cridà el talp, que no sabia nedar mentre s'ofegava. Amb un esforç enorme, va aconseguir arribar al túnel i tornar al seu cau. Una mica desanimat, va moure el llit i va començar a perforar un nou túnel. No va passar ni mig minut quan en Felip va arribar a una sala plena a vessar de cucs de terra. Renoi, quins cucs de terra! Va exclamar el talp. Qui ronda per aquí? Va sentir que el cridaven. Sóc el talp Felip, va respondre. Hi ha un roc que tapa la sortida de casa meva i estic construint un nou túnel. Doncs per aquí no pots passar, el va interrompre un cuc de terra amb corbata que semblava el més manaire. Estem celebrant un congrés. Aleshores ho va provar pel sostre, just al costat de la bombeta. Però al cap de poc, es va trobar amb les restes fòssils d'un dinosaure sencer. Renoi, quin animal! Per aquí serà impossible. Va sospirar desmoralitzat perquè ja pensava que no podria sortir mai més d'allà. No obstant això, el talp no es va donar per vençut i va provar de fer un nou túnel. Però al cap de res, la paret es va esfondrar i en Felip es va trobar en una altra gruta. Renoi, quina mala sort! Es va lamentar completament atabalat. Qui ronda per aquí? Va cridar la formiga artiga. Mira què has fet! M'has destrossat hores de treball! Sóc el talp Felip! Va contestar desesperat. Ho sento molt! Estic desesperat! Ja no sé què fer! Què et passa? Va preguntar la formiga artiga, que es va adonar que el talp Felip estava molt atabalat. Hi ha un roc que tapa la porta de casa meva i estic construint un nou túnel per poder-hi sortir. Que em podries ajudar? Esclar! Per això estem les formigues, oi? Li va dir l'artiga. Cridaré les meves amigues i juntes t'apartarem el roc. Dit i fet, les formigues van alçar el roc i el van apartar. Per agrair-los el favor, el talp va convidar les formigues a una festa a casa seva aquella mateixa nit. Vindreu, oi? Els va preguntar en Felip. Per descomptat! Li van respondre totes les formigues alhora.